La lírica i l'òpera han estat les grans protagonistes de la celebració dels 30 anys del Festival Castell de Peralada. Una gala amb l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya i amb 5 grans veus de la lírica internacional. Sondra Radvanovsky, Eva Maria Westbroek, Marcelo Álvarez, Carlos Álvarez i Ambrosio Maestri. Aquest ha estat l'acte central de celebració dels 30 anys del festival que va començar el passat 7 de juliol amb el pianista Lang Lang. També hi han actuat ja Alfonso Vilallonga i Marco Mezquida i Pink Martini. El Festival Castell de Peralada s'allarga fins al 16 d'agost.